Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Setmana de Sant Úrsula. I si convenim que bona part de l'essència del món dels castells la trobem a les grans diades de la plaça del Blat, doncs estem a la setmana de les grans essències castelleres per excel·lència. Sant Úrsula és el principal aparador dels Xiquets de Valls. Pels castells que s'hi fan, per l'ambient que es genera a la plaça del Blat, per la rivalitat que es posa de manifest en aquell migdia cada any, un diumenge d'octubre. Enguany a més, en previsió de castells de 10 i de castells desfolrats. D'entrada, en previsió, doncs, dels castells més difícils dels que es fan avui. Colla Vella i Colla Joves, dues realitats diferents, dos estats de forma diferents, però que la plaça del Blat, d'alguna manera, iguala. El factor nervis, el factor de ser a casa davant de la teva gent, pesa molt. I sempre es diu que, per exemple, no és el mateix fer un 4 de 9 o un 2 de 8 o un 3 de 10 o vaja, qualsevol castell a la plaça del Blat que fer-ho en una altra plaça. El factor, l'altra colla, resulta determinant. Compte el que fas tu i el que fan els altres. A la plaça del Blat, com el lloc més, concurs de castells a banda, òbviament. Per tant, Sant Úrsula marcarà el programa d'avui. De les grans colles del Camp de Tarragona teníem pendent de parlar amb el cap de colla de la Colla Vella, Manel Urbano, que avui és amb nosaltres. Setmana de Sant Úrsula, nosaltres ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. Cap de setmana amb poca activitat en termes relatius al Camp de Tarragona. David Prats, benvingut, bona tarda. Bona tarda, Quico. Què podem destacar del que s'ha viscut aquests últims dies? La Jove de Tarragona viatjava a Brussel·les, apadrinant la colla local, on hem pogut veure doncs, la imatge, que és fer un pilar de sis amb moltíssima gent a la capital belga, dels Lila, també aquest bateig d'aquesta colla que feia castells de sis. Els Xiquets de Tarragona feien un intent desmuntat de 4 de 8 al Cuber, caldrà veure aquesta preparació de cara a Tots Sants. Xiquets del Serrallo no se n'en sortien amb el 2 de 7 a la Diada Blava, i castells de 9 doncs, se'n van veure Sitges per part dels castells de Vilafranca, el 3 de 9, i també en veiem dels Minyons de Terrassa i dels castellers de Sants en la Diada dels Castellers de Sants a Barcelona, a la plaça Moret i Moixí. I a Valls, assajos especials el diumenge, és la setmana de Sant Úrsula i s'aprofiten tots els moments que es poden per intentar afinar els castells que s'estan preparant. Carles Cortés, benvingut, bona tarda. Moltes gràcies, bona tarda. Escolta, tu quin Sant Úrsula t'esperes? Doncs el de màxims, el de que puguin fer el millor que tenen les dues colles de Xiquets de Valls. Un Santa Úrsula, com sempre, quan vas a la plaça del Blat, sobretot per Santa Úrsula, també per Sant Joan o per Firagós o per la Diada, però sobretot per Santa Úrsula, un duel d'aquells que són apassionants, que són intensos, que es viuen amb molta passió i que ens oferirà, espero que el millor. Tinc moltes ganes de veure les dues colles de Xiquets de Valls, tinc moltes ganes. Les previsions són molt espectaculars, ara en parlarem, i suposo que el Manel ho comentarà, perquè això passava una mica també per Sant Fèlix, dèiem, compte aquest Sant Fèlix, compte aquest Sant Fèlix, i tinc aquesta sensació una altra vegada de Sant Úrsula, però vaja, és el que estan treballant, i si ho estan treballant d'aquesta manera és perquè saben que ho poden fer. Manel Urbano, benvingut, bona tarda. Bona tarda. Com arriba la Colla Vella de Sant Úrsula? Doncs bé, la veritat és que bé, la veritat és que si al començament de temporada m'haguessin dit com m'agradaria arribar a nivell de ritme d'assajos, de proves d'assaig, i l'actitud que hi ha dins el local, doncs estaria super, super satisfet. Estan molt anant bé les proves, estan funcionant, ja fa temps, inclús abans del concurs ja portem un bon ritme d'assaig i unes bones proves i amb moltes ganes de que arribi el diumenge. Clar, mira, podem fer balanç de castells que déu-n'hi-do. 5 de 9, un de descarregat i un carregat, a més d'un intent desmuntat. 2 de 9 amb folre i manilles, 3 descarregats, un de carregat. 2 de 8 sense folre, un de carregat. Pilar de 8, 2 descarregats, més l'intent desmuntat de Sant Fèlix. 4 de 10 amb folre i manilles, un de carregat i un intent, amb dos al concurs de castells. 4 de 9 amb folre i pilar, un descarregat, 3 carregats. 4 de 9 sense folre, un descarregat, 2 carregats, un intent desmuntat, a més de 11 tresos de 9 descarregats, més 7 quatres de 9 descarregats. La gama, déu-n'hi-do. Sí, recordo que, no sé si l'any passat que vaig venir aquí, les notes negatives que em donava o que donava l'afició era que no havíem pogut, o no teníem prou gama.
Sí, era, diguem, el primer any de la nostra gestió i al final aquests castells, quan te'ls prepares o quan els vols fer, intentes que siguin no pel resultadisme d'aquell any, sinó que amb una mica de perspectiva de futur. Ha costat una mica, però bueno, això de fer el 2 de 9 formanilles amb relativa assiduïtat o pilars de 8 o per exemple el 5 de 9 d'haver-lo descarregat en guany ja, sí que és veritat que amb el 4 de pilar hem fet una passa enrere, però hem tingut de fer canvis d'aquests que molt, molt significatius i crec que ho estem notant, però bueno, en definitiva crec que és un bon bagatge pel que portem de temporada. Clar, és que si més comparem, perquè comparant a vegades un se n'adona de la dimensió de les coses, castells per sobre del 3 de 9 en folre, diferents a la gama. Castells de Vilafranca, 7 més el 9 de 8, que sempre s'ha de posar en quarantena, allò, però vaig, en tot cas, 7 més 1. Colla Vella, 7 castells diferents. Jove de Tarragona, 5 castells diferents. Joves Xiquets de Valls, 3 castells diferents. Clar, això diu molt. Sí, al final estem parlant de feina d'assaig, no? Quan... O sigui que has d'invertir el temps als assajos, no és infinit el temps i el vas diguem-ne, posant allà on creus que necessites, i això el que fa és que doncs, a final de temporada doncs, treguin aquests bagatges. Evidentment, si ens haguéssim estalviat el 6 al 5 de 9 o el 6 al 2 de 9 en formanilles i haguéssim dedicat a altres castells, doncs, segurament hi hauria més bons resultats amb altres castells, però la veritat és que hem intentat aprofitar el temps i com sempre una mica està el nostre ADN de tenir o d'intentar tenir prou gama que sigui molt participativa la colla per molta gent, i això crec que ho hem aconseguit amb la varietat de castells, en utilitzar castells amb folre i manilles que implica doncs, el treball, implica molta, molta feina pels equips que els gestionen, però crec que al final fa gran la colla i que puguem fer, com hem fet enguany, tants castells amb manilles, doncs perquè és molt, jo crec que és una bona perspectiva de futur. Ha caigut massa la Colla Vella? Sí, hem caigut massa. A veure, segurament així pensant ràpidament no puc culpar el 4 de 9 per exemple del Catllà. El 4 de 9 del Catllà crec que és un bon intent, és un castell que es va veure com s'ha vist després que estava per descarregar. Llavors hem caigut segurament on més ens dol és el dia, evidentment, el dia Sant Fèlix, no cal dir-ho, però sobretot el dia del primer diumenge, no? Que era un dia que anàvem a fer uns castells que teòricament no eren el límit que teníem en aquell moment, teòricament, ho pensàvem, i no vam resultar. Llavors, aquelles dues caigudes del primer diumenge de festes, doncs crec que són les que determinen que hem caigut massa. Esteu assajant el 4 de 10, el 3 de 10, el 4 de 9 net, 2 de 8 net, també us han fet proves a 3 de 9 net, són 5-6 castells que tens doncs, amb possibilitats que es puguin veure diumenge a la plaça del Blat. Creus que tots 5-6 castells estan preparats per anar diumenge o potser et faltaria una setmana més d'assaig? Queden dos assajos. Sí, jo crec que arriben bé. La veritat és que quan tu parles d'aquests castells, 5 castells, i d'aquests màxims, potser per algú que ho escolta pensa que és una brutalitat. No? Jo el que vaig dir a la colla, i crec que ho hem anat portant a terme, és que ho assajaríem, són 5 castells, que els assajaríem al límit fins l'últim dia, i l'últim dia decidiríem a veure cap on van. O sigui, tant de bo, no? Tingui dificultats per descartar-ne perquè són castellassos, però crec que el problema seria al revés, no? De no saber com anar o quins castells fer. En aquest cas hem assajat molt bé aquests castells. Les últimes setmanes els que estaven una mica més poc madurs, doncs sobretot després del concurs han millorat bastant, i ben hi ha problema, no? Però sí que és veritat que estan treballats, que evidentment el 4 de 9 que hi hem fet o el 4 de 10 que hi hem carregat doncs parteixen amb una mica d'avantatge, però la resta bé, la resta molt bé. Manel, deixa'm tornar enrere a partir del que deia el Quico i abans d'anar a Santa Úrsula, però de quin castell estàs més orgullós aquesta temporada per la Colla Vella? De tots aquests de la gama, tota aquesta gama, quin estàs més orgullós? Jo crec que n'hi ha dos castells que són els que han de marcar la pauta d'enguany, que és el 4 de 9 del concurs per lo que significava. Això és una evidència, no? Que és una evidència emocional, i crec que és això. I llavors, jo crec que el recuperar el castell de 10. Recuperar el castell de 10, fer el xip aquest de l'any passat es van quedar a les portes, amb una feina bastant avançada, i crec que el poder fer el 4 de 10, com el van fer després, no sé de quantes hores de concurs, i després d'haver caigut dues vegades i tal, doncs crec que diu molt de si, i crec que la Colla Vella, com ja havíem parlat, que l'objectiu que teníem era
recuperar els castells de 10 i els castells nets, i penso que és un és dels castells més orgullosos de moment. És curiós això del castell de 10, per cert, perquè heu treballat molt el 3 de 10, moltíssim durant la temporada, ho has explicat més d'una vegada, i fins i tot en la prèvia de Sant Fèlix també se'n parlava, però ha estat primer el 4, abans que el 3. Sí, evidentment han sigut circumstàncies. Vam tenir lesions importants a 3 dels 4 pisos interns, és a dir, de segons a terços i a quarts del castell de 10, del 3 de 10, lesions que ens van fer replantejar-nos les alineacions i doncs van tirar una mica enrere. Però després bueno, i les proves de quadre havien anat una mica més bé. L'experiència que portàvem acumulada l'any passat crec que va ser clau, i al final va anar per aquí. Al final crec que també un dels mèrits que pot tenir les persones que van endavant en aquest cas de les colles és intentar saber llegir, no enrocar-se en un castell que veu que no tens o voler buscar el que no es percebe és llegir com veus els assajos i tirar cap allà. Parlaves d'aquest 4 de 9 del concurs, que d'alguna manera va ser un clic important. L'accident de Sant Fèlix, anímicament, podem considerar ja superat del tot? Sí, no crec que, jo crec que està superat. Parlo de la colla en general, de la canalla, en fi, de tot. Sí, jo crec que sí, que a veure, evidentment hi ha seqüeles, no? Però que crec que aquestes seqüeles no són totes negatives. És a dir, jo crec que tots hem viscut un procés dolent i que no ens agradaria veure mai més, però sempre crec que hem de mirar la part positiva del que ha passat, aprendre'n i mirar el que ens ha portat de bo, i crec que això ja fa que sigui... No sé si superat, o potser no hem de superar, però sempre, perquè ho direm al cap, però crec que és bo també tenir-ho al cap sabent si et serveix per millorar. Del concurs s'ha comentat molt el discurs final, quan vas dir que darrere els números, darrere els punts, hi ha personetes, aquesta era l'expressió que vas utilitzar, i que d'alguna manera renunciàveu a intentar el 3 de 9, que de carregar-se us hauria fet campions al concurs. Si no hagués passat el de Sant Fèlix, aquest 3 de 9 es hagués intentat? No t'ho sé dir. Segurament sí, poder sí, eh? No, sí, segurament sí. És difícil de posar-te al mateix context. Jo sé que no en aquesta situació, però el 2014 vam fer un 4-9 també al concurs a última ronda, amb la premissa de que hi havia una sèrie de persones a cada pis que si veien alguna cosa que no estava completament correcta el dia següent, perquè no volíem caure, perquè creiem que portàvem una feina feta que es podia estroncar amb aquestes caigudes. I sobre el discurs del concurs, és un discurs que he fet cada any. Evidentment, jo no vaig buscar ni que hi haguessin càmeres, ni pensava que hi fossin, perquè era el moment de celebració dels castells de Vilafranca, i nosaltres, a l'acabar de decidir, jo em dirigeixo a la colla. Jo no parlo ni dono lliçons a ningú, ni vull donar lliçons a ningú, simplement el que faig és parlar amb la meva colla i explicar els nostres problemes allà, tenim això, ens passa això, i parlo amb la meva colla. Ni vull donar lliçons, ni soc campió del seny, ni tot això, perquè no, a mi no, jo simplement no vaig dirigir la meva colla a explicar els meus problemes, i com he dit abans, crec que les coses que han passat han de servir per seny, i segurament que si haguéssim, no sé què hagués pogut passar si l'intentem, però segurament que no estaríem tan bé com ara per fer el 3 de 9 per Sant Aus. Curiositat, si no hagués estat el 3 de 9 el castell necessari, si hagués estat el 2 de 8, el plantejament hagués estat diferent? Sí, perquè el 2 de 8 l'havíem descarregat el dimecres a l'assaig. En tot cas, tot i no poder guanyar el concurs al segon lloc, i el resultat va ser meritori de la Colla Vella en el concurs, es va donar... Sí, la gent estava molt contenta, sobretot per això, pel 4 de 9, pel 4 de 10, per recuperar els castells de 10 a la Colla Vella, i sobretot per l'esperit de lluita, no?, que vam tenir, i també doncs, el saber superar el que vam superar. L'ambient a la colla era espectacular el dia a la tarda. Hi ha una dada, de fet s'ha generat polèmica en aquest programa, n'hem fet referència. El guanyador del concurs ho va fer amb 3 castells només carregats. El segon... 3/4 del mateix. Cal canviar alguna cosa? És excessiu? És a dir, que la colla campiona descarregui dels 4 castells que fa només en descarregui un? Jo crec que hi ha moltes millores al concurs, segurament. Tots aquí, no? Crec que es millora cada any i crec que hi ha moltes millores. Poder seria una d'aquestes, no sé si estaria bé. I el que tinc clar és que l'essència del concurs, o tant les coses que van caure, no? O les coses que van intentar castells que no van aconseguir, el seu objectiu era superar-se i fer castells, i cada colla avalua doncs, on creu arribar. Estic segur que la jove Tarragona no volia caure amb el 5 de 9, no? Estic segur que si és de Ramon Tava volien caure, que segur que la jove estava volia caure. I al final aquest dia doncs, crec que és un resum del que tu ets com a colla.
jo crec que hi ha altres millores del concurs que potser també estalviaria alguna caiguda, d'acord? Que no només, que podria estar bé aquesta norma, si es pot debatre, però cada vegada no sé, ja explico aquí una idea, la llanço aquí, no, que hem parlat amb algun, parlant entre altres, que estaríem bé potser que es reduís molt el dia del concurs, el dia del concurs a menys colles, però tampoc que no es perdés, és a dir, que segurament un cap de setmana abans una mica el del concurs de Torredembarra i el de dissabte, i un dissabte a la tarda el concurs de Castell final, potser seria un gran què, no? Perquè al final és un dissabte a la tarda, és, ja no és tot el dia, menys colles, potser seria una bona solució. És un bon debat, aquest. Punxar colles, per exemple, eh? Doncs, es punxar colles. Sí, jo inclús baixaria més. O fins i tot una quarta sessió. Sí, sí, jo faria això, no? Un d'això de Castells de potser 8 colles o alguna cosa així, un dissabte a la tarda, i el cap de setmana previ, doncs, a la resta de colles, que tingués l'oportunitat d'actuar a la Tarragonina plaça, i que és una opció, aquí li s'ha d'anar. Hi haurà reflexió, segur. Jo crec que això que ho deies de les caigudes ho deies per la durada, no? Sí, clar. Que si dura menys, hi ha menys cansament, hi ha menys esgotament... No soc preparador físic, però alguna vegada que he parlat amb alguns, ens han dit, diu, és que això que feu als Castells és el més antiesportiu possible. És a dir, vosaltres poseu l'adrenalina a 2.000, en un moment s'espereu una hora i mitja i torneu a activar el cos, i això físicament és... Bueno, jo no hi entenc massa, però dic que és el pitjor que pot passar com físicament. Jo no tinc cap dubte, que diu reflexió. Jo no sé si hi haurà molta reducció de colles. Jo no sé si 8 és massa dràstic, la reducció, però que hi haurà reflexió, segur, i que hi haurà novetats al pròxim concurs. Sí, no puc dir-ho al 100%, però m'arriscaria a dir-ho al 95% ara mateix. Que, sí. Que passaran coses, segur. Quines? És el que s'ha de debatre. Sí, per exemple, el peu desmuntat, a vegades, aquest peu desmuntat que fa saltar el tacall o dos colles, sí. No sé si guanyen molt, perquè jo crec que és més fàcil que la colla que acaba de fer el Castell, que ho té tot allà, torni a posar el peu, que no que s'esperi dos rondes, que la colla que li tocava torna a tindre els minuts, saps? És a dir, que tinguessis el segon peu amb uns certs minuts menys, potser, no? Si has tingut 20 minuts, si reduïa una mica en base així, perquè a vegades això és una mica illòs. Però, en tot cas, veus, aquesta és una reflexió que a mi m'agrada molt i que heu de plantejar a les colles. Hi ha reflexions que ha de fer l'organització, la durada. 12 colles, 10 colles, 8 colles, això ha de decidir l'organització. Però jo crec que això és molt interessant i que ho plantegeu les colles, que les colles diguin a l'organització, escolta'm, valorem la possibilitat del peu desmuntat no deixar passar una o dues colles. Sinó, jo crec que pren temps, perquè la colla que li toca no està preparada, o molta gent, no? Depèn del intent que està fent l'altre, se l'estan mirant, perquè és correcte, normal. Correcte, evidentment. I tu baixar uns segons del 4-9 sense folre i tornar-los a posar cap de 4 minuts no és el mateix que has parat dues rondes, tornar a la colla i... Correm, que és una norma que es diu rondes encavalcades, sí, sí. Que es va aprovar des del 2016 amb l'objectiu d'agilitzar-ho, però potser després hi ha un desordre, no? Depèn de quin cas sí, no, intentis, sí, córrer dues colles. Crec que està ben pensada, està ben pensada, però bueno, al final portar a la pràctica no ajuda, i crec que podia resolucionar. El tema del dissabte a la tarda crec que està agafant molta volada. Sento més d'una veu que parla d'això del dissabte a la tarda, de fer el concurs del diumenge dissabte a la tarda. Pel públic és diferent anar a sopar tard que anar a dinar tard. Sí, és diferent, és veritat, però clar, a mi també em costa veure, a les 4 de la tarda tirar el no sé què, a les 4 de la tarda, perquè recordem que el concurs de dissabte comença a 4:45. Jo crec que a 4:45 potser hauries de començar el dissabte a la tarda a les 4, tenint en compte les condicions... És un dia també feiner. No ho sé. Sí, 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 segurament que no. Sí, no és tan fàcil, sinó ja segurament... Són reflexions interessants, però se'ns està despistant de Santa Úrsula. Sí, no. Jo, de bon rotllo, Ja, encara hem de fer la mitja part, Vale. De la temporada, hem parlat del 4 del concurs com una mica el castell clau, almenys fins ara, perquè queda una cosa tan simple com Santa Úrsula. El 2-9, de fet, ja ho has apuntat, el 2-9... ha estat un castell clau aquesta temporada, sobretot per l'arrencada dels grans castells? Sí, sí, jo crec que ha estat clau, no? Molta gent a la colla demanava aquest castell perquè no el feien, perquè no el teníem, i segurament havíem invertit temps, però quan teníem un temps invertit teníem altres prioritats, i també portàvem una feina feta, diguem-ne, que d'un any, on qual hi ha uns automatismes que no... Jo crec que la feina que has fet un any se nota l'any següent, el trobar les persones adequades per anar als llocs també, i crec que al final va sumant tot, no? Anem sumant, i crec que és bo. I el Pilar de la Colla Vella, que l'hem vist poc. Sí, l'hem vist poc i l'hem treballat molt. Segurament proporció temps d'assaig a plaça és
a la proporció més, més desproporcionada, però és el que hem parlat, vam trobar un inconvenient fort que se li va sumar un segon inconvenient i amb peces molt claus del canvi del Pilar. Jo penso que al final, si fas una valoració total, crec que és positiva, perquè pues, realment hem tingut de fer un Pilar pues, molt variat, canviant moltes peces, que ha anat variant durant l'any. Segurament no tenim l'aprovat amb el 4 amb el Pilar, però moltes vegades tampoc no ha sigut culpa del Pilar. És a dir, a vegades ha sigut la sortida del 4 ha sigut com ha sigut o tal. Al final, no... és una conseqüència de tots, no? Però crec que la feina del Pilar en proporció és la que més hem treballat i potser menys resultats ens ha donat. En Manel Urbano, comentant la temporada de la Colla Vella dels Siguets de Valls, ens queden algunes coses per parlar. Fem una petita pausa, tornem de seguida. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem! A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet. Un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita'ns al petonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat. Ràdio Ciutat de Tarragona, 10 anys. Ràdio Ciutat de Tarragona, Ràdio Ciutat de Castells, avui en conversa amb Manel Urbano, hem parlat de la trajectòria de la Colla Vella. Com ha vist la temporada castellera en general fins ara, al marge de la Colla Vella? Bé, jo crec que hi ha uns nivells alts de castells, amb gent amb tècniques fetes bé, no? Gent que, colles que progressen molt, molt bé, i crec que és un nivell normal i alt, si no el comparem amb el 16, 17, 18 i 19, no? Que això és, potser va ser uns anys d'excel·lència, però crec que és un nivell bo. Al final, a vegades, no? Parlàvem, no? Potser hem caigut massa o tal, però sí que és veritat que estem fent castells molt grans que segurament han tornat a agafar algun cert valor per algunes colles, perquè potser es pensaven que serien fàcils de fer sempre, i al final és una mica la realitat. Ahir sentíem Llàtzer Magrinyà al Finet i pel mig de TAC 12 que deia que si Sant Úrsula surt bé, és a dir, si es fan els dos castells de 10 més un de net o dos de nets més un de 10 i surten bé, podem dir que això de la pandèmia ja s'ha acabat. Els efectes de la pandèmia... Era com tancar tot. Exacte, sí, sí. Quedaria exacte el cercle tancat. Castellers de Vilafranca, estan inabastables? Jo crec que inabastables no, que sí que és veritat que tenen un model que els hi funciona de fa molts anys, que hi creuen i que hi treballen, vol dir que els castells de Vilafranca te pot agradar més o menys la seva forma de fer, però el que és una evidència és que treballen molt i amb un cert criteri, i crec que són molt dignes rival i crec que estan en un nivell molt fort. Són maneres diferents de fer castells, no? A vegades penses que m'agradaria guanyar el concurs de castells perquè
veies que també hi ha altres maneres de fer castells, no? que poden portar a tant d'èxit, no? Jo crec que vam haver-hi uns anys, el 15, el 16, el 17, que ho vam aconseguir, no? Dintre de la nostra forma de fer, arribar a aquests nivells, i no sé si són inabastables o jo crec que no, vull dir que a mica en mica es van retallar les distàncies i que al final la feina continuada i ben feta doncs ens equipara una mica. En tot cas, el mètode seu no és aplicable al mètode de la Colla Vella, per exemple, o sí? No, jo crec que no és que no sigui aplicable, és que és un mètode diferent, no? Ens trobem amb equips de futbol o no, hi ha maneres de treballar diferent o de fer o de mentalitats. En aquest cas, a nosaltres ens agrada la mentalitat que tenim nosaltres, ens va agradar arribar a liderar això doncs, de la nostra forma de veure-ho i que és enriquidor, que hi hagi diverses maneres de veure els castells i de treballar-los i de fer-ho, però en aquest cas és un bon model, per ells els hi funciona perfectament. I hi ha moltes coses que el volen copiar i la veritat és que és un gran què. I una altra curiositat, perquè repassant els números de la gamma, el número de castells és diferent. Sí que hi ha una varietat molt similar, 7, em sembla que deies, comptant o no el 9 de 8, 8. No, jo es podria matisar molt, perquè, per exemple, Castellers de Vilafranca no té els castells nets, té altres... És veritat, però més enllà d'això, el que sí és que hi ha molts més. Com a quantitat hi ha molts més. La Colla Vella n'hauria de fer algun més? Jo no sé si tants com els castells de Vilafranca, però n'hauria d'ensenyar més durant la temporada? Jo penso que no, perquè al final hi ha dues feines, no? Com a cap de colla, que ho he explicat alguna altra vegada, objectius com a cap de colla meu era que la Colla Vella tornés a tenir els castells aquests de 10, 9 nets, com estem fent, i que anés a omplir l'armari. A la nostra forma de veure-ho o com treballem nosaltres, el anar sempre al límit amb diades o si un dia fer, a vegades interessa més fer un 5 de 8 o un 4 de 8 amb el Pilar que un 3 de 9 i per introduir canvis, per introduir canall. Llavors és una feina que has d'anar regenerant, que cada colla la fa com creu que l'ha de fer, però en aquest cas jo penso també que no és que resti mèrit fer sempre el 3 de 9, no resta menys el 3 de 9, però el 3 de 9 que s'ha de fer a les diades que tens planificat, a vegades, repeteixo, val més un 5 de 8 o t'interessa més un 5 de 8 que un 3 de 9 i sobretot també que hem fet una cosa també que havíem fet és que sobretot pujar el número de 4 de 9, no? Com que el 4 de 9 era un castell que era així com a molt més esporàdic que el 3 i els números estan igualant bastant. En fi, jo penso que crec que els castells que tenim al nivell està bé i també fa bé, no? Que a vegades cal al públic, no? Que no sempre anar a veure castells, no sempre és castells de nou o super... O gama extra, molts gama extra contínuament. Llavors jo penso que les diades, cada colla ha d'estructurar el seu calendari per treure el màxim profit. Parlant d'estils i de maneres de fer, Jove de Tarragona. Déu-n'hi-do, no? 3 de 10, 5 de 9, 4 del Pilar Carregat. Evolució de feina ben feta, sobretot destacar molt el que és la feina de Pinyaforra i Manilles, que és una que es veu de fora, doncs, que està molt cuidada i molt bé, dalt també dels castells també, perquè per ser un 3 de 10 no només necessites Pinyaforra i Manilles, però que és una feina, un model també diferent als castells de Vilafranca, model d'èxit també, perquè funciona de fa anys, que segurament com altres colles no va arrencar tan ràpid després de la pandèmia, però que torna a treballar, a més penso que tenen un model molt continuat i la feina es va fent i va sortint. Preguntaré per les Joves de Valls, però abans allò, les raons històriques, allò, los más viejos del lugar m'entendran la pregunta, és bona notícia que els nens del Vendrell estiguin creixent com estan creixent? Sí, a més, ja vaig viure una època així bona, quan va ser el cap de colla altra vegada, perquè el Kevin també va fer molt bona feina i és important, sí, és important que s'amplifiqui. No vull restar mèrits a ningú, però hi ha colles a la zona no tradicional que fan castells de nou que segurament han molt menys història que els nens del Vendrell, o jo penso que els nens del Vendrell, rivals fèrrims de la Colla Vella... Per això ho preguntem. Realment, enguany hem coincidit molt amb ells amb actuacions, tinc molt bona relació amb el Kevin i estic molt content que els hi vagi molt bé i que aquí a la zona tradicional, a la part d'aquí del Baix Penedès, a prop de Tarragona, que funcionen bé les coses. Va, Joves de Valls. Bé... Pot dir allò que diuen sempre, no, és que no me'ls miro mai perquè estic preparat. No, jo sí que me'ls miro, són els nostres màxims rivals, sempre ho hem dit, i he après coses de la Colla de Joves històricament, vull dir que no me'ls deixo de mirar. Sé que han tingut un any, doncs, que pel que sé, pel que percebo, doncs, les coses que diuen que han assajat no han pogut sortir a plaça, al final, doncs, han anat molt cegament amb alguns castells que hi creien, i que, bueno, de moment no els ha sortit, però
penso que amb el bagatge que tenen i tal com estan, doncs, que faran un bon Sant Úrsula, perquè realment, bueno, doncs les proves de 3 de 10 que es va fer al concurs van estar bé, i el 2 de 8 ja se l'han ensenyat, i la de 8 també, per tant, crec que faran un bon Sant Úrsula. Sobre la colla joves, volia preguntar-te sobre aquest divertimento que han fet amb el Pilar de 7 sense folre. S'han pogut veure alguns vídeos. La colla vella, tal, en la història també com ha tingut el Pilar, se l'ha plantejat mai aquesta estructura, o ha apostat potser més pel Pilar de 9, que sí que te'l plantejaves en la teva primera etapa com a cap de colla? Un Pilar de 9 que recordem que s'ha carregat. Sí, sí, recordo una vegada amb això del Pilar, vam fer un dia fent proves així, fent números, va fer el Pilar de 8 fins al 15, diguem-ne, sí, quart, el 15, i hi havia la colla vella mirant-se el... O sigui, és una mica surrealista, no? Però hi havia la colla vella mirant-se el Pilar de 8 de la colla vella, és a dir, perquè hi havia molta gent que no estava a la pinya, perquè era el forre, les maneres fundals. Hi havia el pavelló ple i mirant-se el Pilar de 8, no? I va ser un dels punts que vam fer. I l'altre Pilar de 7 també l'hem tocat, aquest divertiment o proves d'ensenyar, també hem fet alguna prova com la que ells han vist, no sé si l'ensenyat ha anat tan amunt o no, però sempre he sentit el mateix, no? I sobretot els que fan el Pilar i tal, que és molt bonic, però... És quasi comptar... O sigui, la prova és quasi comptar, i no queda bé dir-ho, no? Però és quasi que comptar amb una caiguda molt important de l'enxaneta o de l'aixecador. I llavors aquí, com ensejar és complicat, no? És complicat perquè sabem que el Pilar de 6 amb una enxaneta remuntant darrere s'ha fet, més amunt o més avall. La prova de les joves que he vist, doncs, és una superprova. Sí. Però clar, és que aquí comença i clar, és complicat, però sí que és un castell que segurament s'anirà provant. Fixeu-vos, el cap de colla de la colla vella ha vist la prova de la colla vella. Bueno, a veure, Quico, jo crec que l'ha vist mig món casteller. Com se diu la divisió d'espionatge de la colla vella? No, però és que... Per si això ara ja... Corre molt, jo no ho busco, però... No ho busques, pot arribar. Allí al local algú me'l va ensenyar i vaig veure que era una superprova. I que hi ha molts grups, també, i si no estan un, estan l'altre, si no estan el de més enllà. Escolta, que diumenge a Sant Úrsula esteu assajant 5 castells, els 2 de 10, és a dir, 3 de 10, 4 de 10, els 3 nets, 2 de 8, 4 de 9, 3 de 9. Beneït problema, però aquí hi ha un problema. Seran de descartar dos. Sí, sí, seran de descartar dos, i ho portem dient, l'objectiu principal de la colla per Sant Úrsula són els 2 castells de 10. I per aquí treballarem fins l'últim dia perquè pugui assolir els 2 castells de 10, i després amb què ho acompanyem, doncs ja ho veurem. Com més millor, no? Però és molt descarregar aquests 2 castells de 10, no ho fem des del 16. Si no recordo malament, el 4 de 10 des del 17, el 3 de 10 des del 16. Són molts anys, com bé heu dit abans, les perspectives a l'assaig són unes, a la plaça són unes altres, toquem de peus a terra, anem... Així fem una mica de xolismo i ronda-ronda i tal. L'ordre de sortida, l'ordre de sorteig d'actuació, d'alguna manera pot influir quin castell anirà abans, quin anirà després, o ho decidiràs al mateix moment a la plaça? Jo penso que no. Fora diferent, que hi hagués, com ha hagut històricament, pressa pel 2 de 9, pressa per faltes de 9 net, o a veure què és el primer en aquest cas, i llavors sí que potser el sorteig te limita. En aquest cas, jo crec que la colla jove estendrà el seu programa i nosaltres el nostre, i que no, en aquest cas, a mi no m'influirà. I ara, no cal que ho digués, tu ara tindries clar el castell de sortida? Ara, avui? Sí, avui sí. Quin? Molt bé, correcte. Pregunto. Quin no ho diré, però perquè no m'agradaria dir-ho abans que a la colla, però sí que a la colla creiem que tothom sap més o menys d'aquí hem de sortir. És un 4, Quico. Sí, no. Bueno, el que ha dit abans, que són els dos que té millors. La millor actuació... Ho ha dit ell, no ho hem dit nosaltres. La millor actuació és la del 16, que és els 2 castells de 10 més el 4 de 9, que aquell any no hi va pilar de 8. És la col·lectiva que de vegades parla allò, s'obre l'obra inacabada. Sí, sí. És l'obra inacabada. Clar, doncs es pot fer la mateixa actuació. Però allò no s'ha fet mai més, allò, eh? Allò no s'ha fet mai més, eh? Ja. Sí, sí. És que... No és així, ningú més ha fet allò. En fi, això serà diumenge. Quan s'acabi aquesta temporada, clar, tenint en compte com va accedir Manel Urbano a ser cap de colla aquesta vegada, que va ser una mica allò buscant, i al final, bueno, ja m'hi poso jo, com qui diu, exagerant una mica. Clar, com està aquest tema? Doncs és un tema que no...
jo crec que fem bé de no plantejar-se'l. O sigui, nosaltres... però personalment... Sí, home, clar, evidentment, personalment, hi ha moments de la temporada que dius, bueno, fins aquí hem arribat, hi ha moments de la temporada que dius, això l'any que ve farem bé, vull dir que faig l'esforç de no plantejar aquestes coses perquè crec que no sumen ara i tampoc no vull estar en un debat aquí si continuo, si no continuo, jo crec que no suma. Treballant fins l'últim dia a tope i quan acabem ja en parlarem i també... A veure la colla com està i com hem acabat. I això. Molt bé, Manel Urbano. No sé que els companys vulguin alguna última pregunta. Tinc una última pregunta. Pregunta? Sí, però és molt genèrica i algú dirà, o sigui, quina última pregunta que fa. Fes. Senzillament, Manel, com estàs? Bueno, pues... Ara bé, bueno, bé. He de reconèixer que ha estat un any difícil, molt difícil. No tant pels Castells, perquè crec que la temporada a nivell de Castells no ha anat malament, millorable en algun moment de la temporada, però també segurament molt qüestionada pel que va passar, però ha sigut un any complicat, no ho hem de dir, i bueno, hem estat aguantant-ho bé, ha hagut uns dies així una mica de més de baixó després del concurs a tema de salut, però bé, estem bé i... Malauradament són episodis que segurament molts caps de colla també tenen i ja està, ara estem a tope per fer Castells el diumenge. Sobretot gaudir la Diada de Sant Úrsula, no? M'imagino, que ara plana sí. Pel teu cap, gaudir dels dos assajos que us queden i a partir d'aquí gaudir de la plaça del Blat al quilòmetre zero. Al final hi ha coses que potser queda allò bonic dir-ho ara, eh? I diran, hòstia, aquí Manel, quina endolçada fotrà, eh? Però que hi ha coses que a la vida que et fan replantejar moltes coses, no? El tema de l'accident te'n dones compte de lo que és realment prioritari i el que no és, no? I dones compte del que té importància i que no té importància. La xerrada l'altre dia del Juan Carlos Unzué local, també, no? És a dir, que a la Colla Vella, que tots tenim moltes ganes de fer Castells, que és el millor escenari que tenim, és el millor lloc on podem fer Castells, és la millor colla rival que podem tenir, és el millor ambient, i que anem a fer Castells, només Castells, i que només que ens vagi com ens estan a l'assaig, que surti la feina feta i que segur que serà un gran dia. Manel Urbano, gràcies i molta sort diumenge. I diumenge hi havia la rodona també, home. Sí, doncs al final jo sóc dels que penso que la sort se busca, no t'arriba, però que sí, que tinc gràcies i que espero que n'hi ha. Per ser la rodona, podreu jo intentar el 3 de 7 aixecat per baix? Bueno, allò, no és que cada any te'l demanen. Va haver-hi tant passat-nos a perdre. Es va trencar l'estadística. Sí, cada any te'l demanen. No vaig ser jo el que va trencar. Ah, ja, és veritat. Els 20 anys em va costar molt d'aguantar. Cada any te'l demanen. Però sap greu, però a vegades és bé, les circumstàncies de la colla és aquesta. El que dèiem, molta sort diumenge i gràcies per haver acceptat la nostra invitació. David, hi ha Sant Úrsula, és evident, però hi ha alguna altra cosa que déu-n'hi-do. Sant Úrsula, un quart d'una del migdia, que serà diumenge, també enguany coincideix la Diada de Sant Narcís a Girona, a 11:45 del matí, amb hora nova, recordem, es canvia l'hora la matinada de diumenge, de les 3 passaran a ser les 2, dormirem una hora més, Minyons a Terrassa, Capgrossos de Mataró i Marrecs de Sal, Minyons estrena de la gamma extra, caldrà veure si és 2, 5 de 9, Capgrossos ho intenció de fer el 2 de 9, i els Marrecs de Sal, que podrien plantejar-se el 4 de 8 amb el Pilar. Caldrà estar atents doncs, també d'aquesta diada i dissabte tenim dues diades a Tarragona, la Diada de l'Esperidió, la Jove Tarragona tanca al costat dels Bordegassos de Vilanova i els Castellers de la Vila de Gràcia i també els Xiquets de Tarragona, la plaça del Rei comparteixen plaça amb els Nois de la Torre per preparar la Diada de Tots Sants de l'1 de novembre. I he llegit que la nova muixaranga del Gemesí també estarà. I Xiquets de Reus, per cert, que dissabte... Reus acaba, també Moixeranguers d'Igualada tenen la seva diada amb la presència també dels Castellers de Vilafranca i els Castellers de Sants. Es comença a tancar la paradeta, Carles? No, no, també no sé està bé, farem, també està bé que descansin una mica. Ara queda un mes, però, jo crec que... No, home, però també hem de descansar, també hem de descansar, jo trobo la mar de bé, això. Amb aquestes previsions tanquem el programa, són les previsions que serviran per omplir de contingut el programa de la setmana que ve. Gràcies per seguir-nos, gràcies per escoltar-nos. Adéu-siau.